Aquest cop, igual que tots els altres anys anteriors, el Festival de Nadal ha tingut un èxit rotund. Hi van participar nens i nenes fent jocs motrius, preesportius i aerodans. Igualment, també hi van participar el grup de gent gran, que realitzen activitats al pavelló de Cardedeu i van mostrar aquestes activitats per mantenir-se en bona forma física. Els grups de gent gran van mostrar com ho fan per mantenir-se en forma. També van ballar els grups d'aerodans i els grups preesportius. Van fer diverses activitats a anar canviant per tal que tots els participants poguessin passar per tots els jocs esportius.